Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgó, avui des de l'Hospital Sant Joan de Reus. I m'acompanya al meu costat la Meritxell Arenas, que és, per una banda, la directora d'Oncologia i Radioteràpia d'aquí a l'hospital i també és vocal del Col·legi de Metges. Bé, a banda de també professora de la Universitat Rovira i Virgili. Per què m'acompanya ella? No? Com ja sabem, aquesta setmana el 8M i moltíssimes entitats, empreses, persones tiren endavant actes per donar veu a les dones en diferents sectors. I avui som aquí per donar veu al sector de la medicina. I és que des del Col·legi de Metges s'organitza la primera jornada de metgesses de la Catalunya Sud. Meritxell, com surt aquesta jornada i de quina necessitat? Bona tarda. Gràcies doncs, per donar-nos veu a les metgesses. No? Doncs, tot neix perquè aquí al nostre hospital tenim un grup de metgesses de l'hospital i una miqueta sempre havíem pensat no, de poder fer una jornada i ara doncs, que sóc vocal del Col·legi de Metges els hi vaig proposar a la resta de la Junta, els hi va semblar doncs, una molt bona idea i hem tirat endavant aquesta primera jornada no, que malauradament no podem donar veu a totes les metgesses de la província de Tarragona, que són moltes, però, com a mínim, doncs ara aquest primer any fem una primera representació d'elles per anar avançant i que totes doncs, puguem dir doncs, el que ha suposat no? per nosaltres la nostra professió i la nostra vida personal, no? com ho hem pogut conciliar. Una jornada no, que consta de tres taules rodones on s'abordaran diferents temes no, referència a la vostra vida professional i també personal, no? perquè si no m'equivoco també n'hi ha una que parla precisament del que deies, no, de la conciliació familiar. Sí, efectivament, la jornada, la primera taula s'abordarà més el tema de directives i professores universitàries, és a dir, tot el tema de la carrera acadèmica i les carreres de gestió amb càrrecs de responsabilitat dins els diferents hospitals. La segona taula va més enfocada a tot el tema de formació, de recerca, de docència. I la tercera taula és una miqueta la taula que volem donar veu a totes les lluites no? que diferents metgesses han portat a terme. No? Des del punt de vista de lluites per temes dels drets laborals, no? sindicalistes, però després també hem donat veu a metgesses doncs, que també han estat malaltes, perquè nosaltres també ens posem malaltes. També metgesses que, a més de la seva professió, doncs, han escrit llibres, no? Fan esport, també doncs, metgesses que són molt actives a les xarxes socials i una miqueta doncs, hem volgut que aquesta tercera taula sigui una taula de dir, escolta, doncs, posar en valor tot el que fem no? a banda de la nostra professió. No sé si considereu que el vostre sector és un sector on s'està a prop o no de la igualtat entre homes i dones i en tot cas, quines creieu que són les lluites que ara mateix esteu tirant endavant? A veure, hem de dir que des del punt de vista de la conciliació laboral s'ha avançat afortunadament, però ara mateix no tot és idíl·lic, no? Encara queden moltes lluites per seguir avançant, no? Per exemple, doncs, tot el tema de les guàrdies de presencials, no? que són de 16 hores, en alguns hospitals encara són de 24 hores, doncs totes aquestes petites lluites, o fins i tot de poder demanar reduccions de jornada amb total tranquil·litat, també que hi hagi un equilibri en els càrrecs directius en els hospitals, hem avançat però encara queda camí a fer no? I a més que hem de tenir present que ara mateix les universitats no? el futur sí que serà de metgesses, per tant doncs, tot això hem d'estar preparats per fer doncs, un canvi adient progressiu no? és a dir, anem bé però hem de seguir doncs, donant encara força no? i seguint lluitant per tot això. Ara que deies de la universitat, no? com a professora, també observes no? la quantitat d'alumnes? Hi ha més dones que homes que estudien medicina ara mateix? Sí. Realment la medicina és una professió feminitzada. No? Vull dir, ara mateix hi ha moltes metgesses. No? Però, no? tot i això, doncs, efectivament, encara crec que encara s'ha de fer un equilibri per poder mantenir doncs, tota la vida personal,
familiar, no? Veureu com en aquesta jornada ens relataran el testimoni de diverses metgesses de com s'ho han fet per poder ser mares, atendre els seus fills, també els pares, perquè els pares es fan grans, també doncs, com portar una malaltia, com ser cuidadores de familiars, no? Intentem que aquests testimonis volem que transmetin missatges d'esperança. Penso que serà una jornada molt emotiva, perquè crec que la lluita que han portat moltes d'elles, no?, de les ponents, doncs són lluites realment admirables, no?, i seran testimonis, jo crec que pues, molt emotius. Per tant, us espero a tots en aquesta jornada. Una jornada que està feta per metgesses i les ponents seran metgesses en actiu, però que està adreçada no només a professionals sanitaris, sinó a la població en general. I tant, i tant. Sí, sí. En principi, les ponents són totes metgesses. Les moderadores som les vocals del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona i la jornada la presidirem el president, en Sergi Boada, i jo mateixa, que sóc també vocal. I efectivament és una jornada que les ponents són metgesses, però va adreçada a tot el públic en general, no? A tota la població, tothom que vulgui escoltar doncs, testimonis de dones, no?, que doncs, han sabut entomar i lluitar per poder equilibrar aquesta vida personal i professional, doncs els hi espero, no? Tot i que sí que jo, si em permets, doncs vull agrair a totes les ponents, però també vull agrair a totes les que per qüestió de temps no podran donar el seu testimoni, però que en són moltes. És a dir, que no, jo no només vull que això quedi en les que ens relataran la seva vida, com han conciliat, l'equilibri que han hagut de fer, sinó que això jo vull agrair a totes les que no estaran divendres, però que sense cap mena de dubte hi haurien de ser també, però tothom no hi podem ser-hi. A veure si l'any que ve ens podem retrobar en una segona jornada i totes aquestes metgesses que no podran donar veu aquest divendres ho poden fer en una segona jornada el proper 8M. Però fins llavors ens quedem amb aquesta primera jornada de metgesses del sud de Catalunya que, com dèiem, ha fet el compte i que serà aquest divendres coincidint justament amb el 8M. No? Des d'aquí la Meritxell Arenas, la directora de Radioteràpia i Oncologia de l'Hospital Sant Joan de Reus, no?, que començarà a donar la presentació en aquesta jornada i ens convida a tothom, no?, a conèixer aquests testimonis de metgesses dones coincidint, com diem, amb el 8M, que és un dia, no?, per donar-nos veu a les dones encara més. Moltíssimes gràcies, Meritxell. I nosaltres ens retrobarem a la propera Furgo, que serà ben aviat. Adeu!